La sinistralitat laboral a Catalunya és una xacra que té com a conseqüència la pèrdua de la vida de centenars de treballadors i treballadores i que, lluny de trobar solucions, empitjora any rere any. El 2020 hem de tornar a lamentar morts a la feina. 100 persones treballadores han perdut la seva vida com a conseqüència de la feina. I això, tot i estar immersos en una pandèmia que ha tingut com a conseqüència un confinament, una baixada de l'activitat molt important, moltes persones teletreballant, moltes persones treballadores en ERTO, i tot i així han disminuït els accidents de treball, evidentment, però han augmentat el número d'accidents de treball greus i, per tant, hem de tornar a lamentar una altra vegada que no s'han posat les mesures necessàries per evitar les morts a la feina. Està més que evidenciat, ha quedat més que clar que hi ha una absoluta correlació entre la sinistralitat laboral i la precarietat laboral, i per això, per solucionar aquesta situació, hem d'anar a l'arrel del problema i acabar amb la precarietat laboral que inunda el nostre mercat de treball. Hem de ser capaços de que els llocs de treball siguin segurs i saludables. Ningú ha de perdre la vida, ningú s'ha de posar malalt per tenir unes condicions de treball indignes. Hem de denunciar una vegada més la impunitat de les empreses davant els incompliments de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. No és acceptable que encara avui hi hagi centenars d'empreses que no estan aplicant la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. No hi ha una feina digna, no hi ha una ocupació digna si no és una ocupació segura. La seguretat i la salut han de ser drets fonamentals i, per tant, cal que es deroguin les reformes laborals. Cal un pla de xoc contra la sinistralitat. Cal augmentar el número de delegats i delegades de prevenció i cal, d'una vegada per totes, posar solucions a aquesta xacra de la sinistralitat laboral a Catalunya.